La bonica comarca de Bidasoa-Txingudi ofereix un escenari on la qualitat de vida es fomenta en la singularitat aportada per les poblacions d'Irun i Hondarribia i Hendaia, banyades totes tres pel mar Cantàbric, el riu Bidasoa i la badia de Txingudi, i envoltades per muntanyes emblemàtiques, l'Arun, Penyes de Aya, Haidkibel. El mar i la muntanya limiten així una zona privilegiada i assossegada on l'euskara, el castellà i el francès, així com les diferents cultures existents, es troben amb naturalitat. La badia de Txingudi, en un entorn excepcional on es troben les imatges més boniques de medis aquàtics i espais naturals, constitueix el cor del Consorci Bidasoa-Txingudi i de la badia. El 1998, any del seu naixement, el Consorci Bidasoa-Txingudi va esdevenir una de les primeres institucions d'Europa que coordinen les activitats de municipis situats en dos estats diferents. Els habitants de la comarca han fet de les seves tradicions festives una veritable obra d'art viva, entre les quals destaca la processó de Divendres Sant, la cerimònia de la Cutxa Entrega i la parada d'armes que es remunta a 1638 a Hondarribia. La parada de Sant Marçal des del 1522 i l'Euskalgira a Irun, la festa basca i els bixinxos a Hendaia. Ja establerts en l'admirable paratge, no és exagerat afirmar que Hondarribia és una de les localitats més boniques de l'arc atlàntic. El nucli històric tresora carrers i edificis medievals que encara conserven l'encant original, entre els quals destaca l'església parroquial i el castell, avui dia parador de turisme. Alhora, aquesta població manté el barri de la Marina, un conjunt urbà únic al País Basc, on és un plaer descobrir les cases virolades dels pescadors i on es pot assaborir un peix que es troba entre els millors del Cantàbric. Aquí és senzill combinar les activitats de platja amb els esports marítims gràcies al magnífic port esportiu. A més, la zona muntanyosa que allotja el fort i l'ermita de Guadalupe està recorreguda per camins que són un plaer pel senderisme i el ciclisme. Els 3 quilòmetres de platja d'Hendaia la fan una de les millors de tot el litoral cantàbric i les seves qualitats arriben també a tots els apassionats del surf. A l'Arenal hendaienc trobareu diverses possibilitats. Els agradables passeigs a la vora del mar, un centre modern de talassoteràpia i un altre de congressos. Al peu de Sokoburu i del casino, el port esportiu és el punt neuràlgic per practicar els esports nàutics,
que l'han convertit en una referència a tota la línia costera que es dibuixa fins a Bordeus. Hendaia amaga una grata sorpresa arquitectònica. El bonic castell Antoine d'Abadie, projectat a mitjan del segle XIX pel científic i aristòcrata Antoine d'Abadie, i que és ubicat en un bonic espai natural de 40 hectàrees on es poden observar les dues bessones i l'abadia de Loia. Seguint el camí de l'abadia que recorre totes les 3 poblacions d'Hendaia, Irún i Hondarribia al llarg del Bidasoa, el turista arribarà al centre de la ciutat, on descobrirà la riquesa gastronòmica i esportiva del País Basc. Només cal passar un pont per entrar en la població d'Irún, on destaca el recinte firal i el seu viu moviment econòmic, fonamentat en una gran oferta comercial a l'alçada de qualsevol capital de província, com ho demostren els més de 1.300 establiments que hi han repartits pel municipi. La cosmopolita ciutat ironesa ofereix una gran quietud mediambiental al Parc Natural de Penyes de Haya, complementat pel Parc Ecològic de Playaundi, un dels aiguamolls més adequats d'Europa per a observar aus. La qualitat mediambiental va plegada a la població d'Irún amb la rica història de la ciutat, que arrela fa 2.000 anys amb el port romà d'Oyaso. La noble empremta del passat es conserva també als seus carrers, on seguint un tram del Camí de Santiago es pot gaudir dels bonics edificis. L'illa dels Faisans, un territori compartit entre Irún i Hendaia, és l'espai més petit del món compartit per 2 estats, França i Espanya. A més, s'hi podria afegir una bonica excursió a la bufona ermita de Sant Marçal, des d'on es gaudeix d'un paisatge meravellós.